Jo soc Jenny Aguilar, soc mestra en el CRAS para Millars. Els últims anys he estat més en l'aulari de Sueras i jo he decidit, quan m'ho va dir Cèlia, que no se li pot dir res a Cèlia que no, perquè ho diu tot amb molt entusiasme i amb molta il·lusió, pues li vaig dir que sí. I vaig triar una poesia que vaig ser premiada jo fa uns anys en uns premis que organitzava el Centre Cultural Sueras. Ho va fer durant 6 o 7 anys, si no m'equivoque. Ojalà se torni a fer, perquè era una cosa molt xula, la veritat. Per tant, la poesia que vaig a llegir és meua, no soc cap autora ni res, però ho vaig fer amb molt de carinyo. Una nit com aquesta, en la que les estrelles s'amaguen i la lluna està plena, et trobe a faltar. En aquest poble, una nit de silenci, una nit a la que una llàgrima d'amor per tu rellisca per la meua galta i al caure sobre la taula fa soroll. Una nit que mai acaba, que es fa llarga, molt llarga. Llarga de pensar amb les hores que em falten per tornar a contemplar la teva cara, tornar a acariciar els teus cabells i besar els teus llavis. No veig el teu rostre amb els meus ulls, però el veig amb el meu cor. Puc veure un rostre il·luminat d'una brillantor del sol de primavera. La llum dels teus ulls guien el meu camí. Sembla un dia solejat, però el temps canvia. Les gotes de pluja cauen suaument del cel, enviades per un núvol. És el núvol més bonic de la terra, una bonicària de núvol, com si fos cotopel surant pel cel. No era un núvol qualsevol, era un núvol especial pel fet que portava bona sort per dalt d'on passava. I no portava una sort qualsevol, portava sort amb un sentiment, amb el sentiment de l'amor. Per això, tota parella plena d'amor per sempre ha tingut alguna vegada aquest núvol sota seva. Ara estic segura que el nostre amor és per sempre, perquè avui a les eres ha passat pel nostre cap el núvol de l'amor.